del Parc de Ribes Roges. Vora la platja de Vilanova i la Geltrú, es troba el circuit de trens del Parc de Ribes Roges. Té un recorregut total d'uns 800 metres, incloent l'estació, un túnel i un pont metàl·lic. Disposa de 5 trens i compta amb un total de 33 vagons. L'Associació d'Amics del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú, més coneguda com a FAVI, gestiona el circuit del tren des de l'any 1988.